meus poetes l'han cantat. Molts poetes castellans, al relatar la meva gloriosa conquesta de la ciutat d'Almeria, han parlat de Galceran. Perquè els catalans van tenir aquesta empresa. Fou molt important. A més dels vaixells de l'Estol, no oblideu que vaig anar a Almeria amb 6.000 aragonesos i 20.000 catalans. Però nosaltres, estimat cunyat, amb les tropes castellanes i les del navarrès Garcías Enríquez, des de terra, assetjàrem la ciutat i hagué d'entregar-se sense mi. Sense la nostra ajuda, no hauríeu aconseguit mai el vostre propòsit. Per conquerir Almeria, us calia disposar d'una marina de guerra, però Castella no n'ha tingut mai. Per això vareu haver de recórrer als genovesos i a nosaltres, els catalans. A Galceran de Pinós, i va tocar la tasca més important i més difícil, obrir el setge per mar. 2 mesos va durar. I fou tan estret, com deia el meu conseller, tan sols les àligues podien entrar a la ciutat. El dia 17 d'octubre de 1147, assaltàreu Almeria amb 50 cavallers armats. Els 20.000 serrins que hi havia a la ciutat no pogueren deturar les vostres hosts. Ens arrabassàreu les tendes i després d'apuntalar-les contra els murs de la ciutat, hi posàreu foc i ho destruíreu tot. Fins i tot, per tenir un record de la vostra gran gesta, segons vareu dir, vau fer arrencar les portes de la ciutat i us les enduguéreu a Barcelona. Allí defensen una de les portes de la nostra muralla. Ni davant les despulles del meu fill dels Ferans podeu deixar d'anossar les accions bèl·liques. Tots vosaltres sou culpables de la dissort del meu fill i del seu confront sense venir de sud. Rei Alfons de Castella, de la vostra maleïda pretensió d'estendre-us fins a Andalusia, vaig estar a punt de perdre el meu fill. I vos, que esteu consacat per la supèrbia, que fins us feu anomenar emperador d'Espanya. En la guerra, en la gleba i la mar, al seu antull. I és per això que us he cridat, prohoms molt honorables. Cal castigar la llei de miserables, que ve per nostre honor per terra i mar. Fa massa temps que suportem l'oprobi damunt la costa de la Mediterrània i no hem de permetre que se'n robi impunament. I els seus insults no els hem de tolerar. Com podem lluitar enfront dels seus vaixells pirates amb una flota tan difícil? Caldrà prendre mesures molt ingrates per treure'ls de llevant i de ponent. Els arans han de complir amb el seu deure de bon vassall amb el comte de Barcelona i de bon cristià amb Déu. Pare, és veritat que el meu germà no tornarà? Que no el veuré mai més? I esclar, els Aran tornarà i ho farà carregat de glòria i d'honors. Al llarg d'aquests mesos, els carcellers m'han parlat del vostre valor i la vostra integritat. Res no va torcer el vostre honor, ni vèncer la vostra fe. Amb tot i que el meu cor reclama venjança per la destrucció de la meva ciutat, Almeria, el meu cervell farem... Torna'm els teus! Per què has vingut? T'agrada veure sofrir la gent? Aneu equivocats. M'horroritza el dolor. He vingut perquè us volia veure. He sentit a parlar de la vostra noblesa i de la vostra fe. Tu, que l'acompanyaves tampoc no ho saps? Potser és que no m'ho pots dir. Realment una boira seca, com una nuvolada de tempesta us hagués entelat el món. Oh, nena, què va passar? Parla! Mi senyora, us ho he repetit un cop i sé. Torna-m'ho a explicar millor, on és el teu fill. Potser torturat a les festores sarraïnes. Ha arribat a dir-se, per molts indrets de la península, que és el fet més important que ha aconseguit Alfons VII de Castella. Oh, i gràcies als catalans, que si no... Escolteu-ho bé. Guillem Ramon de Montcada ens parlava de calma i tranquil·litat. Però és Déu, pot saber quin ha estat el destí de Galceran i el seu company Sant Cerní. No ho puc comprendre com no heu fet els possibles per saber-lo. I més, si com heu dit, era un gran amic. Com ho podeu comprendre si penseu com una mare?
En el primer moment vaig fer tot el possible, però res, se'm va perdre tot rastre. Se'm trenca el cor de pensar en la seva mare. Tants mesos de dolor, incertesa. És el remonte, senyor meu, natural. Ara, permeteu que em despedeixi. Vull tornar prest a les meves terres per donar la nova a la meva muller, que viu desolada i sense esperança. Aneu bon fer amb el Granat. Senyor de la baronia de Bagà, pau i salut. Vinc de donar-vos notícies del vostre fill. Està pres a la presó de Granada i el seu rei vol per rescat 100.000 dobles d'or de llei, 100 peces de fi brocat, 100 vaques de bon braguer, 100 cavalls d'estamp per vida i 100 infants, la flor de la vostra baronia. Serà plorada, diu, i molt oi, per sempre sigues. Això no es podrà pagar. És demanat. L'hem d'ajudar, amb diners o amb el que calgui. També amb les donzelles? Què diràs quan et tinguin uns que la teva filla? Estaràs molt contenta, oi? Si sabia que entregant les meves filles, que és el que més estimo en aquells morts, havia de salvar el llinatge del nostre poble, el llinatge dels Pinós, plorant de dolor i de ràbia les donaria. Molt ben dit. Si em donen així, el nostre poble no morirà mai ni serà dominat. Bé, no en parlem més. Jo no tinc cap filla, però sí 2 cavalls blancs i un bon ramat de vaques. Les posaré al servei del senyor Bruc i espero que un dia em sabràs el perdó i de la misericòrdia. Pots sentir-ne una mica per nosaltres? No pots deslliurar-nos? Escolta el meu fred, senyor! No sents la meva veu? Ets sol, senyor! Què dius sense mi? Amic meu, ofega els teus fills de dolor. Preguem a Déu en silenci. Segur que ens escolta i espera el moment oportú per donar-nos... Cal redoblar l'oferta fins que tinguem totes les que falten. Ho veig quasi impossible, perquè llurs pares no han de donar-vos per tots els diners que hi ha al món les seves filles. Pobre fill meu, estàs perdut. Malaixa el moment que partires, el Maria. Mare, això no, que gosaran com noble i oferint a un gra la seva vida per deslliurar la nostra terra de pirates. I el cavaller s'ensabuda pel sacrifici de les 100 donzelles i els béns sonors d'aquestes serralades. Estendran arreu la vostra glòria. Pare meu, jo voldria demanar-vos una mercè. Demana, filla meva. Vull ser preu del rescat. Què dius, filla meva? No n'hi ha prou encara de calvari. Que tu vols afegir més ombres al meu viure. Mare, estic segura que el meu sacrifici ha d'enfortir el cor de les donzelles de la nostra estimada baronia. Dar-nos d'aquests cigrons, veurem que la dolça baronia sobre els braços amb 1000 cançons. Tot és un somni, trista quimera, que l'has de viure tu fins d'ací. De mort, ens veia, punyent i garcera, i va acostant-se a la nostra fill. De nosaltres, ningú es recorda. Oh!
cant dolcíssim. Jo també l'he sentit. I una llum em cegava. I una veu em repetia: vine amb mi, no tinguis por de res. Davant meu, entre boires, hi havia una figura, talment com és la imatge del màrtir Sant Esteve Vila. I el company Sant Cerní, quan es va suplicar del màrtir Sant Genís, aquest veu baixar un àngel de la glòria que entre núvols i llum el va alliberar. Lluat sigui Jesús i la Verge Maria, i Sant Esteve màrtir i els àngels del Senyor. Ara, d'immediat, en tornem-nos cap a casa, que els pares de les noies passen greus afanys. Que visqui Sant Esteve! Que visqui, visqui, visqui! Que visquin dels Aran i Sant Cerní! Que visquin, visquin, visquin per molts anys! I dels Aran no arriba encara. Ve tan cansat i defallit que fa sofrir el meu cor de mare. Un greu dorment que la confia. Quan ha tocat la creu de terme, ha donat a la terra llargs petons. I ara, amb un aire quasi inerme, ve caminant a genollons. Visca Bagà!